Sí, la primera pregunta, que seran diverses, va referent a l'aparcament de l'Hospital de Sant Camil, que ahir finalment vam rebre l'informe de la Generalitat on s'autoritzava aquest aparcament, i aquí ens ha desvetllat diverses qüestions que nosaltres creiem que com a mínim nosaltres no hi estem d'acord amb el procés que s'ha tirat endavant. En primer lloc, en la resposta d'aquest informe parla de les obres que es pretenen realitzar, i en aquest sentit es parla que les obres de l'aparcament tenen un cost de 270.490 euros de construcció i un cost de retorn al terreny a l'estat actual, és a dir, de destrucció d'allò que s'ha fet, de 40.000 euros, és a dir, un total que serien més de 300.000 euros de cost d'aquest aparcament. En el mateix informe després parla que el 3 de febrer del 2016 l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes i el propietari del sòl han signat un contracte d'acomodat per la cessió gratuïta de l'ús temporal de la finca amb l'objecte de destinar-la a l'aparcament públic. Es pacta una durada mínima de 3 anys, prorrogable a un any més. És a dir, pot ser de 3 o de 4 anys aquesta cessió o aquest contracte. Continua. S'estableix que en la finalització del contracte, o bé, o sigui, 4 anys, o bé quan s'executi les previsions de planejament, és a dir, pot ser demà, no té per què esperar 4 anys, l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes haurà de lliurar al propietari la finca ocupada en el mateix estat en què es troba actualment. És a dir, si s'han pagat 270.000 euros construint, els ha d'enderrocar, que val 40.000 euros, i retornar l'espai. Això és el conveni que s'ha signat a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes amb el constructor. I les obres que s'han demanat valen això, 270.000 més 40.000 euros d'enderroc. A partir d'aquestes explicacions, d'això que ens ha arribat en aquests moments, que és l'informe del Departament de Territori i Sostenibilitat, fem les següents preguntes. La primera pregunta seria: les obres que s'han realitzat en l'actualitat, o sigui, les que s'han realitzat aquest mes, són les obres previstes o són unes obres adelantades? La segona pregunta seria: quin cost total tindrà l'actuació? Si aquestes són les definitives, quin cost tenen aquestes obres? Si aquestes són provisionals, quan es facin les definitives, si això s'ha de sumar als 270.000 euros o continuen sent els mateixos? La tercera seria: quina partida pressupostària hi ha aquesta actuació? Si és d'aquest any, si és de l'any que ve, on està pressupostat aquesta d'això? La quarta pregunta seria: quin cost tindria que l'empresa Vilanova BNG Aparcaments fes la mateixa política de preus que fa a l'Hospital Sant Antoni Abat? A l'aparcament que hi ha al davant de l'Hospital de Sant Antoni Abat, la política de preus és radicalment diferent a la que tenim als Camils. En aquella política de preus segurament no hi haurien queixes o demandes d'aparcament gratuït, perquè és un preu molt petit el que val estacionar el cotxe allà. Però en qualsevol fem una segona pregunta. Quin és el cost que tindria l'empresa Vilanova BNG deixar la concessió de l'aparcament i fer-lo gratuït? Quin és el cost? Perquè potser en val menys això que fer el pàrquing, la inversió aquesta que després s'ha d'enderrocar d'aquí 4 anys o abans. I finalment seria quina és la inversió que va fer l'empresa aquesta, la Vilanova Aparcaments, en el pàrquing de pagament. Potser hi hagués valgut la pena fer-la directament des de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes i no malgastar els diners d'aquesta forma tan bèstia com la que s'està plantejant aquí. Només una última reflexió. L'aparcament aquell, que durarà 4 anys, després s'ha d'enderrocar, té un cost anual de 75.000 euros anuals. No sé si Vilanova BNG fa més diners amb la concessió de l'aparcament actual de pagament. I si no els fa, entenem que segurament s'hagués pogut pactar formes alternatives de la gestió d'aquest aparcament. Només per comentar-li un tema, a les preguntes que fa ja se li ha contestat anteriorment, perquè va fer les mateixes preguntes, una part de les preguntes les va fer el ple anterior. Sí. Escolti'm un moment, sisplau, jo l'he escoltat. Vostè va preguntar sobre el projecte i els costos, etc., i se li va contestar.
que no eren aquests els costos, sinó que els costos que estaven previstos eren de 20.000 euros i no aquests costos. Per tant, vostè continua dient el mateix, però ja se li va donar resposta anteriorment. Ho dic perquè aquesta pregunta ja va estar formulada al ple passat i se li va donar resposta. Sí, repeteixo la pregunta perquè potser no s'ha entès. La pregunta que feia en aquest ple està bé, que m'ha respost la primera, que és que les obres que s'estan fent actualment no són les projectades. Em sembla bé, perquè si aquestes valen 20.000 euros i les obres projectades valen 270.000 euros, no són les mateixes. La pregunta és quin cost total tindrà aquesta actuació, és a dir, si s'han de sumar els 20.000, si no sumen, quin és el cost total? Perquè si anem sumant encara més diners a l'actuació, creiem que cada cop és més increïble. Ja se li va contestar, amb 20.000 euros. Continuem, sisplau. Sí, ja li tornarem a contestar altra vegada. Digue'm. Senyora Magda? Sí, un parell de preguntes. El Servei d'Ocupació Local no funciona des de fa 3 setmanes, ens han informat. Era només confirmar si confirmem aquesta informació o no i quins són els motius. I després va aparèixer una pintada al pont de la Palanca tapada amb una tela. Se'ns ha dit que era per gravar una pel·lícula, volem també confirmar això. Gràcies. Laura? Un prec. A la zona de l'Institut Xaloc, als fanals no hi ha llum, i resulta que l'institut està obert 2 dies a la tarda i, clar, està fins a 6:15 obert i quan surten tant els alumnes com els professors es troben amb això. Si seria possible fer alguna cosa. Moltes gràcies.